Res, avui és un dia de celebració, és un dia de reconeixement a la contribució d'una empresa com aquesta, doncs el bé comú, en definitiva, no? I des de la Cambra de Comerç el que volem és agrair-los la feina feta, desitjar-los que en puguin fer molta més i felicitar-los per la feina ben feta. En el meu cas concret no puc evitar fer esment que jo, com a veí de Roses i de fet també com a veí del Puigrom, és especialment significatiu avui poder acompanyar a la família Tena en aquest moment tan especial. Jo crec que tots els que vivim aquí sabem que la sabateria Tena és un autèntic símbol del barri, és un autèntic símbol del carrer Puigrom i simplement el que volem és donar-los les gràcies per tots aquests anys de feina i sobretot desitjar-los que segueixin endavant durant moltíssim més temps i tan arrelats en el teixit veïnal com estan avui. Com he dit en el moment que li lliuràvem el reconeixement, no? Per mi el simbolisme que té aquest premi, aquest reconeixement, és per lo petit que és l'empresa. Estem parlant d'una sola persona que està portant un negoci molt humil, amb una trajectòria impecable de 50 anys, que això, avui en dia, que estem en aquestes societats de les noves tecnologies, que tot ens sobrepassa, poder dir que existeixen encara oficis com aquest, jo crec que ens fa orgullosos de dir que tenim un poble encara amb un teixit d'oficis, de petits comerços, que s'han de posar en valor i s'han de reconèixer. Aquest reconeixement és molt emotiu. Jo no era partidari d'aquest reconeixement. Feia molta vergonya i no em sentia còmode, però avui s'ha demostrat que sí que és molt emotiu, m'ha agradat molt, m'ha fet molta il·lusió i és un reconeixement de tota una trajectòria laboral.